Si la sabés tothom, ja no seria cap secret. De secrets, n'hi ha de moltes menys. El més bonic és el secret compartit. És un secret que només saben poques persones. Per a ells és com un tresor, com una joia, únic com un petó robat. Aquest conte explica la història d'un secret compartit. Escolteu-lo i sobretot després no l'expliqueu a ningú. Comença ja, ja, ja. La senyora alta és una senyora molt i molt alta. Té unes cames llargues i llargues i llargues i molt esbeltes. Són unes cames precioses, tan boniques que si et trobes per carrer la senyora alta, et passaries una hora mirant-li les cames. I com que és tan alta, passada una hora, només hauries arribat a veure-li els genolls. Què us sembla? La senyora alta, és clar, viu en una casa tan i tan alta com ella. Bé, és una casa una mica més alta que ella, perquè no es passi tot el dia donant-se cops al cap amb el sostre. Al seu jardí, la senyora alta hi té una girafa. És una girafa molt bonica i és tan alta com ella. Així, la senyora alta no s'ha de jupir per donar-li el menjar. Sent tan alta com és, qualsevol pensaria que la senyora alta mai no es posa sabates de taló. Doncs, ben just al contrari, la senyora alta sap que portar una mica de talonet sempre fa bonic. I com que la senyora alta, a més d'alta, és presumida, sempre porta unes sabates ben elegants, amb una mica de taló. El veí de la senyora alta és el senyor Baixet. És molt i molt i molt i molt baixet. Tan baixet com un cigronet. Viu en una casa molt i molt i molt baixeta. Si visqués en una casa alta, no podria treure les taranyines del sostre. Per això, la seva casa no és gaire més alta que ell. Al senyor Baixet li agraden molt les plantes i sempre n'ha ben mudat. Per això, té un roser a la seva finestra. Sempre va vestit de 21 botons, que vol dir que va molt elegant. Cada matí, el senyor Baixet puja damunt d'un tamboret i rega i rega i rega el seu roser. I mai no es posa cap corbata que no faci joc amb les seves flors. Ja us podeu imaginar que si aquesta és la història d'un secret compartit, qui el comparteix no poden ser altres que la senyora alta i el senyor Baixet. I segur que us heu preguntat, quin és el secret que podeu compartir la senyora alta i el senyor Baixet? El secret compartit de la senyora alta i el senyor Baixet és el que ara us diré, i que no podeu explicar a ningú. Les nits de lluna plena, la senyora alta i el senyor Baixet es troben per ballar. Quan la lluna ha sortit al sol, comencen a ballar. I ballen, i ballen, i ballen. Tota la nit. En recordeu-vos? No li podeu explicar a ningú, eh? I com va ser que va començar a fer-s'ho? No se sap. Qui va demanar l'altre al primer ball? Un misteri sense resposta. D'on va treure la senyora alta el tocadiscos que es fa sonar la música? Tampoc no ho sap ningú. Deu ser un secret. El que sí que us puc assegurar és que la senyora alta i el senyor Baixet es troben cada nit de lluna plena i la passen tota sencera ballant. Sempre ballen boleros, pasodobles, rancheras, valsos, i sobretot,
al ball que més els agrada, el cha-cha-cha. Es pas per dia. Alguna nit d'aquestes, la senyora Alta i el senyor Baixet han ballat amb tantes ganes i durant tanta estona que les joventines del vestit de la senyora Alta s'han marejat i més d'una ha caigut a terra. També ha passat que el senyor Baixet, de tant estar sense tocar de peus a terra, abraçat a la senyora Alta, ha agafat rampa en un peu i després peinat en grup per tornar-lo a posar a terra. Però a ells els és igual. Sabeu per què? Perquè al món hi ha poques persones que s'estimin tant i tant com la senyora Alta i el senyor Baixet. I us podeu preguntar, i com és que no es casen? Per què no se'n van a viure junts? D'entrada, perquè seria una mica complicat. On viurien? A la casa de la senyora Alta? Quin rotllo pel senyor Baixet! A la casa del senyor Baixet? Quina incomoditat per la senyora Alta! La senyora Alta i el senyor Baixet estan tan enamorats que en tenen prou amb les seves nits sota la lluna. Ballen abraçats, agafats de la mà l'un al costat de l'altre. Ballen fins que surt el sol. Llavors es fan un petó ben i ben gran i s'acomiaden fins la propera nit de lluna plena. I lluna, lluna, lluna plena, ens acomiadem fins la propera. ¡Ya, usted no te parella! ¡No, que está!